Veu clara, serena i pregona, que no diu, enmudeix, que es guarda el sentit i tot s'ho calla, que no declama ni gosa la glossa, s'empassa la parla, la llengua en qui en sap, no se'n sent, veu de signe intransmissible, d'innombrable enteniment, implosiva veu fenomen que no expressa, sols ateny, veu possible, somiada i concreta, però no dita, mai dita, silent.